Hola, a continuació us dono informació sobre els aparelladors. L'aparellador té moltes sortides laborals, des de la direcció d'obra a tècnics en planificació i control, responsables d'estudis, gestió de compres, prevenció de riscos laborals, gestió i explotació d'edificis, conservació i manteniment, assessorament i consultoria, entre moltes altres, a més d'una formació com a gestor empresarial. L'edificació és fonamental a les àrees d'urbanisme, construcció, estructures. És indispensable a tot el món. Les funcions d'un graduat en arquitectura tècnica són el control de qualitat dels materials i execució de l'obra, la coordinació de seguretat i salut a l'obra, estudis tècnics, urbanístics, immobiliaris i econòmics, project manager, i també noves sortides professionals, facility, quantity, property manager, i ser un dels protagonistes en l'aplicació de mesures, materials i sistemes sostenibles en els edificis de tot tipus. Vols saber més? És un grau de 4 anys. La nota de tall mitjana a les universitats catalanes és un 6. La quota de gènere és 55% homes i 45% dones i té un 90% d'inserció laboral.